se miraba la luna en silencio desde el lado opuesto. Se quitaba la ropa a menudo pensando en su sexo. El grup de pop-rock Le Croupier ha presentat el seu àlbum Me han dicho que al Teatre Municipal al Jardí de Figueres. Guanyador d'una de les beques de creació artística de la ciutat, han preparat un concert molt especial amb una acurada posada en escena. No només pel marc on es fa, que és el Teatre Jardí, que és un dels millors teatres de Catalunya, sinó perquè aquí venim Le Croupier ve vestit de llarg d'alguna manera, i porta el quartet de corda, porta el trompetista, porta les projeccions grans i porta un format d'espectacle que no ens podem permetre portar per tot. Aquests dies Le Croupier ha fet xerrades a diferents instituts de la ciutat i ha obert les portes de les proves de so als alumnes per conèixer la preparació del concert. Doncs aquesta setmana hem fet una cosa molt interessant que altres ciutats s'han començat a interessar trucant, que és fer un taller pedagògic als instituts explicant als adolescents el segon cicle d'ESO i el batxillerat el procés de creació d'un disc i d'un directe, és a dir, des de que composo una cançó a casa a l'estudi en solitari fins que aquesta cançó doncs, passa per la banda, passa pel productor, es grava en el disc, trobes una discogràfica, fas el concert, muntes el directe, diguéssim, i ho han vist tot d'una manera molt il·lustrada i molt visual i s'ha creat un col·loqui molt interessant. Hi han assistit quasi 400 nanos a la ciutat, hem fet 4 tongades diferents i això... El taller, a més, inclou unes proves de so a portes obertes, comentades, és a dir, què hi ha abans d'un concert, com són les proves de so, quina és la relació de la banda amb els tècnics, la dels tècnics amb la banda, etc. La guitarra és un instrument que tant pot ser melòdic com harmònic. Harmònic vol dir que pot fer acords, vale? Tant puc fer doncs, notes com acords. Charlie traga sin más. Peter Nipos le adora, vale. I ell se deja adorar. Normalment la veu s'ha de provar sola, d'acord? Perquè si ens assegurem que cada cosa soni bé sola, llavors tot sumat és bastant possible que soni bé. Amb només un disc publicat, el grup gironí ja ha trepitjat els escenaris de Madrid i Barcelona. Doncs estem bastant contents. A Le Croupier vam presentar el gener a la Sala Luz de Gas a Barcelona dins del Festival Barna Sants, que per nosaltres era molt, molt especial poder ser dins aquest festival. I la veritat és que la resposta va ser molt bona, tant de públic com de crítica, i va ser una injecció de moral molt important pel grup, no? Llavors, la setmana passada vam estar a Madrid presentant a la sala La Boat, una sala de Madrid, i també vam anar-hi 3 dies abans a fer actes de promoció i a fer una sèrie de feina de formiga que s'ha de fer sempre a l'exterior. No hi ha enredos, ja ets aquí, puedes echarle mano a tu vida. Don Enredos ya llegó para informar a la población. ¿Qué dios figueras? Virginia, sin quererlo caíste del cielo, tropezaste con tus pensamientos y tuviste que disimular. Virginia, aprendiste a querer entre líneas, a besar escondiendo las migas que dejaba tu amor al pasar.